Sí, gràcies. Faré un prec i dues preguntes. El prec, part de la població que ha de realitzar tràmits en algun departament de l'Ajuntament no té clar exactament on ha d'anar, si a l'OAC, a Urbanisme, Serveis Socials, Espai Públic. Tant a l'OAC com a altres departaments, quan les persones demanen informació per a realitzar un tràmit en concret, si no es realitza en aquell departament on han demanat la informació, se'ls donen uns paperets amb el telèfon i el mail de contacte del departament que gestiona aquell tràmit. Si es disposés d'un directori on constessin els espais municipals i els tràmits que es realitzen a cada un d'ells i aquest estigués publicat al web, facilitaria les gestions a la ciutadania i agilitzaria la tasca del personal de l'Ajuntament. Preguem que es faci un directori dels espais municipals indicant quins tràmits es realitzen en cadascun d'ells, el contacte i l'horari que es pugui disposar d'aquest directori tant al web municipal com en format imprès. Primera pregunta. En reiterades ocasions hem traslladat que s'hauria de millorar el servei de l'Oficina d'Atenció Ciutadana i les condicions laborals del seu personal. Fins i tot vam presentar una moció el novembre del 2019 en aquest sentit. Reiterem la professionalitat, dedicació i implicació del personal que treballa a l'Oficina d'Atenció Ciutadana. Avui dia, el volum de tràmits i consultes continua sent molt elevat, sumat als continus problemes en el programa informàtic. Actualment, les cites prèvies es concedeixen a 3 setmanes vista. Aquest és un temps excessiu per a la ciutadania que en moltes ocasions no pot esperar aquest termini que se'ls assigna, ja que requereix realitzar el tràmit amb antelació. Quines actuacions es faran per reduir el temps d'assignació d'una cita prèvia i quines mesures es pensen emprendre contra l'empresa gestora del programa informàtic pels continus incompliments en el seu servei? Segona pregunta. En les últimes setmanes s'estan instal·lant els contenidors nous de recollida selectiva d'escombraries. Entenem que l'ús adequat d'aquests contenidors necessita un marge de temps d'adaptació per part dels usuaris, però com ja vam traslladar a la Comissió Informativa de Territori i Medi Ambient, el mecanisme d'alguns dels contenidors no funciona correctament. Se'ns va traslladar que un equip els estava revisant tots per traslladar les incidències i així posar-hi solució amb agilitat. Però els contenidors de recollida d'envasos i plàstics instal·lats a posterior de detectar les mancances, a la majoria no els hi funciona el mecanisme d'obertura un cop polses el botó que ho ha d'accionar. Abans d'instal·lar els nous contenidors es comprovarà que funcionen correctament i quines accions es realitzaran per corregir les incidències detectades amb la major celeritat possible. Gràcies.